durant aquests anys ens trobàrem en què un producte com el prevebor mallorquí estava a punt de desaparèixer. Quedava un pagès només amb menys de mitja quarterada de cultiu. A partir d'aquí, el grup de Slow Food a nivell d'Illes Balears ens van reunir i van decidir fer un acte de rebel·lia. És a dir, no pot ser que un producte tan bo desaparegui del mercat. Així és com va començar el principal moviment per la recuperació del prevebor de tat de cortí, un aliment que fa dècades era indispensable, però que amb el temps s'havia deixat d'utilitzar pel sobrecost de la producció. Molta gent, fabricants sobretot, anaven a preu, que per nosaltres ha estat un error. És a dir, només tenint en compte un preu barat a l'hora de fabricar, no te situa a un nivell elevat, perquè mos entenguem. I nosaltres proposant tot el contrari, és a dir, fer aliments molt bons, molt ben fets, encara que costi més, perquè estan convençuts que el mercat té espai per a aquests productes d'alt nivell gastronòmic. 10 anys després, gràcies a una important campanya de sensibilització entre els pagesos i la suma d'esforços entre diferents entitats locals i cuiners de les nostres illes, la situació ha canviat molt. A dia d'avui hem de pensar que han passat de mitja quarterada a la darrera i una fàbrica desanimada. En aquest moment hi ha 4 fàbriques més, és a dir, tenim 5 fàbriques de producció de prevebor a Mallorca i tenim una trentena de productors, de pagesos que tornen a cultivar això.